Soc forense cribiller i estraguers i vaig néixer a Seva, aquí a Osona, l'any 1948. Però des dels 4 anys que visc a Ripoll i he desenvolupat tota la vida professional i, diguéssim, cultural a Ripoll i al Ripollès. Com diu el Miquel Martí i Pol, la Leonor als 14 anys i 3 hores, jo als 14 anys i 5 mesos em vaig posar a treballar d'electricista i després, més endavant, ja amb aquestes empreses cap allà als anys 68 o així, vaig entrar a treballar amb aquestes empreses a fer manteniment elèctric en fàbriques tèxtils. Jo des dels 17 anys em vaig vincular també a una d'aquelles passions o aficions raríssima, perquè era l'únic de Ripoll, un nen de 17 anys. Vaig anar al Museu de Ripoll i em vaig trobar molt bé allà, perquè allà només veiem coses antigues, parlaven gent antiga, de coses antigues, de la guerra, d'abans de la guerra, de misèries, però a mi em fascinaven i em van començar a ensenyar fotografies i documents i em vaig quedar sempre, des dels 17 anys fins ara, que ja en tinc 72, sempre al museu. Llavors, doncs, quan va ser l'any 94, l'empresa tèxtil aquesta va desaparèixer com tantes, i jo immediatament l'Ajuntament em va cridar perquè si podia fer-me càrrec del museu, perquè el museu estava també en un punt que es veia que es havia d'anar cap a una regeneració, cap a un nou lloc, i allà hi he treballat fins a la jubilació. El primer contacte, ja podríem anar al primer contacte que vaig tenir indirecte amb el Miquel Martí i Pol. A Ripoll es van fer les primeres festes de cultura popular Pompeu Fabra i allà hi havia un recital de cantautors que hi havia el Guillem de Fac, el Maria del Mar Bonet, els Falster Botrès, l'Enric Barbat, em sembla, i els presentava aquest senyor vestit de negre i era el Miquel Martí i Pol. Em va agradar, caram, això també és un acte cultural complet i aquest senyor ho fa molt bé. Ja, i aquí ho vam deixar estar, no? El que passa que temps a venir, amb els anys, una vegada parlant amb ell em va dir aquell acte, l'any demà vam fer l'acte acadèmic que també el vaig presentar i sortint de l'acte acadèmic, on vaig baixar de l'estrada, vaig tenir com un mareig i va ser el primer símptoma, això era el 69, al cap d'un any ja estava declarat de l'esclerosi múltiple. No sabia què era, ell va entendre que era un mareig, que es va haver d'aguantar com va poder i llavors se li va anar repetint, diu, però aquest record de Ripoll, no el record, però el portaré sempre. Jo després vaig començar a escoltar discografia, el disc aquell de l'estampa popular de la Plana d'en Rafael Subirachs, que allà hi havia unes musicacions del Miquel Martí i Pol, ja em va interessar això, em vaig trobar-ho bé. També havia sentit Romanço, de la Maria del Mar Bonet, era Tant l'Esperança, que és el primer casset, era del Celdoni Fonoll, i definitivament, quan em va arribar, que me'l van deixar, l'LP aquell de Presagi, del Ramon Muntaner. Després allò ja vaig pensar, això ja és fora de mida. Jo l'any 77, esclar, estava treballant en una fàbrica de filatures i l'avantatge que tenia jo sent tècnic de manteniment és que podia recórrer tota la fàbrica. I esclar, l'any 77 m'arriba l'Arrel a l'Escorça, del Miquel Martí i Pol, aquella edició de Llibres del Mall. I allà hi havia la fàbrica, els dos llibres de la fàbrica, hi havia el poble, llavors ja, quan vaig llegir la fàbrica vaig dir
Aquest senyor sí que sap què és una fàbrica i ho explica poèticament, narrativament, però amb un coneixement de causa que ningú més ho havia vist enlloc, i això. I a dins d'aquella mateixa fàbrica hi havia un encarregat, que es deia Enric Font, que era d'aquí, de Roda de Ter. I li vaig dir, escolteu, allà a Roda hi ha un poeta molt bo. I diu, sí, però ja és mort, ja és mort. Ja és mort? Bueno, vaig pensar, mira. Diu, sí, diu, es deia Josep Clarà. Diu, Josep Clarà, no he sentit parlar mai d'aquest senyor. Diu, no, jo vull dir un altre que està mal. Diu, oh, sí, el Miquel, està fotut, va amb una cadira de rodes i no pot parlar. Diu, bueno, m'és igual a mi, jo el que voldria és, si el poguéssim anar a veure, vos que sou d'allà i això. I diu, sí, jo el conec molt, perquè de petita ja venia a casa i tot, amb la Dolors, la dona del Miquel. I li va demanar, i el Miquel va dir, sí, que baixin, va dir. I jo abans ja li havia enviat un text que vaig fer el Nadal del 1978 en una revista local, comarcal, que es deia El Ripollès, i aquell text jo parlava doncs, que ja havien passat uns anys des que començava la democràcia, però la gent es bellugava poc, era el que em queixava més. I sobretot, per la part de la llengua, que ningú se'n cuidava, era bastant fotut, el que sortia inclús a la mateixa revista, molt malament. I em va donar peu amb això també perquè l'Ajuntament de Ripoll havia tingut una gran pensada de dedicar una plaça amb el Pompeu Fabra, ajuntament encara franquista, al final del franquisme, i allà deia Plaza Pompeu Fabra. És la fotografia que il·lustra aquest meu treball. I allà ja citava tres fragments de poemes seus i com a mínim va servir de presentació. I llavors era el maig del 81 i em va rebre molt bé i vam parlar de bastantes coses i quan ja marxàvem el Miquel em va dir tu torna, saps? Jo ho vaig entendre i al cap d'un any, fins al cap d'un any, el maig de l'altre any hi vaig tornar i llavors ja vam parlar més profundament i vaig tornar-hi al cap d'un temps i després ja li vaig dir jo, a mi m'agradaria anar recollint obra i li vaig plantejar, portava una capsa de plàstic d'aquelles amb fitxes, ja tenia un pilot de fitxes, poder 50 o 60, fetes a mà, i bé, ja ho veu algú més que també recull alguna cosa, però ho trobo molt bé, jo t'ajudaré amb el que pugui, dic, no, en tant que ens veiguem, i em dieu què ha passat entre mig, hi ha hagut alguna gravació, algú ha musicat alguna cosa, llavors si hi ha algun pròleg, si hi ha algun llibre nou. Jo vaig decidir dedicar-me especialment al Miquel Martí i Pol al veure els llibres de la fàbrica, el poble, cinc esgrafiats a la mateixa paret, el llibre Els Sis Sentits, que en quasi me'l sé de memòria, vaig veure això i dic, això és diferent del que he llegit jo fins ara. I aquesta persona, amb les seves condicions, li és difícil de fer la feina que faré jo. Que algú ho faci, ho faré, si més no m'ho quedaré per mi, però m'agradaria recollir-ho. La discografia també m'hi vaig començar a interessar ja bastant d'hora, el 82 o així, i disc que jo sabia que apareixia, el recollia, o anotava d'aquell moment que ho havia recollit. Hi ha algun disc, alguna cinta, cintes, són petites, però venen de màsters que no es van arribar a gravar mai. Una cosa curiosa, parlant de la discografia, en un cert moment van gravar una cinta d'aquestes magnetofòniques de cap obert i ell va cantar, ara tenia veu, no? Va cantar les cançons que ell mateix havia creat i havia musicat, excepte una que és de Joan Oliver. I d'aquest màster em van fer una casset mare. I després ell li feia gràcia, un dia m'ho va dir i dic,
Diu, podríem fer còpia, jo tinc un aparell que fa còpies. I llavors cada vegada que ell em demanava, doncs jo venia aquí, buscava la cinta aquella, que era, esclar, era la mare de totes, feia 2 o 3 còpies i tornava a la cinta aquella. Dintre de l'obra del Miquel Martí i Pol, una constant, el número màgic per ell és el 7. 7 poemes d'aniversari, 27 poemes en 3 temps. Curiosament, va passar que va fer 65 anys, vaig pensar, si ho van dir o algun lloc, però no. Però als 67 anys, quan em vaig fer 67, doncs aquesta cinta, que a ell li agradava molt i se l'escoltava, va dir a la Montserrat, mira, això estaria molt content, em sembla, que en féssim un CD. Llavors s'ho van dur, el que era la cinta, se la van dur Lluís Llach, i va anar a uns estudis de gravació, i hi havia algun cop de guitarra que ho van netejar, ho van potenciar una mica, i en van fer 15 còpies. I van posar-hi de títol Qui canta els mals espanta, que és una carpeta que ell té blava, i a fora diu això, i a dins hi ha algunes cançons, i curiosament ell, per poder acompanyar, dibuixava el trast de la guitarra i posava com unes rodonetes on havia de pitjar perquè fes l'acord. I amb allò ja per fer uns acords primaris ja li servia. Doncs aquests 15 CDs els hi van portar i van quedar allà. Després hi vaig anar al cap d'uns dies i hi vam repartir. Ell se'n va escoltar un, però estaven tots, de l'1 al 15 estaven sobre la taula. I això em va agradar molt, perquè va començar un i diu, aquest serà per en Josep Maria Espinàs, aquest serà per Jordi Sarsenedes, aquest pel meu fill, aquest per la meva filla, va anar dient. I quan va arribar al 6 el va posar allà al costat, quan va arribar al 7 el va posar al costat, el 8 va continuar, aquest pels fills de la Montserrat, i va anar continuant fins que vam fer els 15. I llavors va agafar el 7 i diu, aquest me'l quedo jo. I va agafar el 6 i diu, i aquest és per tu. I em va fer una dedicatòria per mi. I és una de les coses que em vaig sentir útil i que tenia confiança perquè m'ho digués, hi ha molta gent que podia fer això. Us va pensar aquest, com que estan tiquis-miquis, potser no ens equivocarem tant. Jo havia anat bastant a una fonoteca històrica particular que tenia un senyor que es deia Jaume Font, i em va dir, com que sabia que jo coneixia el Miquel, diu, digue-li'm a aquest senyor, però si aquest senyor no té veu, com voleu que fem una entrevista amb ell? No d'això, home, demana-li. I jo li vaig demanar, i em va escriure una carta, em diu, no, jo no em veig capaç ara de fer una entrevista perquè amb aquest fil de veu que tinc, no, perquè em dóna vergonya, em fa pena, però a sota diu, però amb tu no et puc dir que no. Diu, vine i ho provarem. I vaig pensar, sí, home, sí que ho provarem, i després, no, això s'ha de fer al 100%. Vaig anar als estudis de la ràdio que hi havia a Ripoll i vaig dir, he de menester un bon tècnic i un bon equip, aquell temps un magnetòfon d'aquests de cap obert, i uns bons amplificadors, un bon micròfon, tot. Ell va dir, l'entrevista que li proposaven a la fonoteca, va dir això, res, feu-me preguntes diferents i jo contestaré si puc. Però això, una entrevista ja pautada, no. Però jo em vaig pensar, si faig jo l'entrevista, aquí perdrem potencial. I vaig demanar al Pilar Cabot. I va venir el Pilar Cabot i ella va ser el que va fer l'entrevista, que està molt bé perquè em va treure molta informació i coneixia molt bé el tema. I a partir de llavors, ell, quan li van fer altres entrevistes o sortia a la televisió, es va adonar que la seva veu, modulada, pensada, tranquil·lament, podia dir tranquil·lament, podia respondre. Fins aleshores públicament no hi havia respostes d'ell. Si havien fet, hi ha reportatges de TV2 així, però ell no parla. És una veu en off.
L'any 85 vaig anar a veure a Barcelona Batalla de Reines i vaig comprar el llibret aquell que editava el Romea i el vaig portar un dia, el vaig deixar i vaig dir mira, quan pugueu me'l signeu tots dos, com que potser de tant en tant us ve a veure, feu una signatura per recordar això. I sí, ve anar al cap d'un temps i hi ha la signatura de l'Emili Teixidor i la seva diu a l'amic Florenci, que aviat sabrà més de mi que jo mateix. Vaig quedar parat perquè, però esclar, a vegades jo li explicava coses que ell, d'aquestes, sobretot de gravacions o d'alguna edició, que ningú n'hi havia parlat. Hi havia gent que havia fet articles que ningú n'hi havia parlat. Recordo que li vaig dir, escolteu, ja sabeu que ha començat una col·lecció de les lletres asturianes, es diu Ámbito, i hi ha un poema traduït que es diu Agora mesmo. No sabia res. Hi va haver un moment que l'editor, mira que ha mort ara, Folk, va veure que era un moment de treure prosa d'ells. Ell havia col·laborat molt en premsa, el diari Avui, el 9-9, el diari de Barcelona, Presència, Cop d'Ull, a moltes, diguéssim, revistes i periòdics de l'època els hi feia un article setmanal o quinzenal. Diu sí, n'hi tenia més de 200 d'aquests articles. Diu, però esclar, jo anar canviant de lloc, els he anat perdent, no sé, no ho sabria trobar. Però va dir, aviam, i m'ho va demanar a mi, dic, jo els tinc tots, si n'hi ha 200, 250, els tinc tots ordenats, separats, per tots. I jo, si jo els fotocopio, i els porto, i vaig fotocopiar, i vaig portar, i diu, jo d'això n'he de triar, d'aquests n'he de triar uns 70. I jo llavors, 2 d'aquells, li vaig marcar, li vaig marcar, jo aquest i aquest els hi posaria, però no era això, sí, hi són, els que li vaig dir, perquè esclar, aquests són els que m'agradaven a mi. I allà m'agrada perquè amb el pròleg em dona les gràcies, diu, aquest llibre no s'hagués pogut fer sense l'ajuda del meu amic Florenci Cribiller, discret i tenacíssim, que ha recollit aquests documents i moltes altres coses. Conèixer un dels millors que a mi m'agradava, que fos viu, que tingués la deferència d'atendre'm i de dir torna, això a mi em va agradar molt. A més era molt bon conversador i més tenia molta informació i sabia posar el nivell, saps? Si parlàvem de la fàbrica ja ens enteníem, ja. Un dels llibres que jo li deia, a mi el llibre dels 6 sentits és d'allò, de tota l'obra és el que salvaria, si n'hagués de salvar un, I ell deia, a mi també m'agrada molt, tan ben construït. A més, és un home que treballa perfecte, no? Si dius, està fent decasíl·labs, els fa clavats i fa moltes variants i molt bé, molt bé. Bé, jo no em considero cap especialista, soc senzillament un documentalista. Comences a ser gran i et penses, després què? Vindrà un altre i ho llançarà tot, doncs millor, estic molt content d'haver-ho pogut ja, diguéssim, situar on tocava, doncs amb ple coneixement i és aquí on ha de ser i és aquí on és útil. El meu somni seria que es pogués escanejar algun dia i estigués tot a disposició de tothom. Per donar difusió i per donar solidesa a la seva obra és molt bo que se sàpiga que encara les seves paraules són repetides i són vàlides. Solstici. Reconduïm-la a poc la vida, a poc i amb molta confiança. No pas pels vells topants ni per dreceres grandiloqüents, sinó pel discretíssim camí del fer i desfer de cada dia. Reconduïm-la amb dubtes i projectes i amb torpituds, anhels i defallences, humanament,
entre brugit i angoixes, pel gorg dels anys que ens correspon de viure. En solitud, però no solitaris, reconduïm la vida amb la certesa que cap esforç no cau en terra xorca. Dia vindrà que algú veurà a mans plenes l'aigua de llum que brolli de les pedres d'aquest temps nou que ara esculpim nosaltres.